segons, temps suficient perquè passi absolutament de tot. Se la juga de 3, no anota, un pèl forçat perquè només havia jugat 6 segons de possessió. El triple d'Iris Tribó, ataca l'Universitat de Girona. Rotació, se la juga de 3, no anota, hauria empatat el partit, pilota pel conjunt gironí. 1 minut, 1 segon. Com estan patint a la banqueta del Girona, fa uns minutets estaven completament fora del partit, desanimades, i ara de mica en mica continuen, torna a somiar, queda un minutet i res, són 3 punts de diferència. Tornada de Fons González, interior, la intenta treure, tot i que segurament el millor era aixecar-se, està sola, se la juga de 3, no anota el triple, rebot, és del conjunt lleidatà, van el 2 contra 1, es tiren al terra, pot treure la pilota, veurem si supera el mig del camp en 8 segons. No la talla, contracop, la safata i el bàsquet. Castigant Yoyi Pérez, ha mogut molt bé la transició, està perfecta, Xavi. Sí, estaven totes les jugadores de Girona pendents de que la Cerqueda no pogués treure aquest passe, però ha pogut treure aquest bàsquet i és un bàsquet molt important per Lleida, a més treu la falta personal. 28 segons, falla el llançament, cares avall, mirant al terra les jugadores gironines perquè 28 segons per acabar el partit, perd de 5. 2 tirs lliures, estan bonus des de fa bona estona al conjunt de la Universitat de Girona i això fa que ara mateix la Maria Cerqueda pugui fer un pas molt important perquè el Lleida sigui campió de Catalunya. Anota el primer. I a la jugada anterior, Xavi, l'entrenadora Paula Ibáñez, que no para quieta la banda, però no només això, sinó que animava a les seves jugadores a cridar sense parar. Això sí que és acte de fe, Xavi. Falla i agafa rebot. Cris Aguilar va al seu pes en or, a punt de perdre, es llença al terra i serà pilota pel conjunt lleidatà. Veurem si han xiulat falta personal. Falta personal del Lleida, per tant serà pilota, possessió i temps mort del conjunt gironí. Anem a escoltar el temps mort del conjunt lleidatà, aviam què és el que intenten fer. Paula Ibáñez. Abans la jugada que havia preparat els ha sortit molt bé, però només els ha sortit aquesta jugada, no han tingut més continuïtat. I compte que s'ha fet mal la Iris Tribó. Sí, la jugadora dels Arcs, jugadora del Lleida, de sènior de segona catalana, que no podrà continuar, s'ha fet mal a l'esquena, sembla. I ara escoltem a veure què diu l'entrenador aprofitant aquest temps mort, un dels últims del partit. Tu imagina't anar als campionats d'Espanya. Braços ben oberts. Llavors, molt atentes, si aquí no teniu ningú, tanco i aquesta surt per la cantonada. Vigileu sobretot quan fiquin pilota la jugadora que saca, d'acord? Sí, si aquesta ve a la que rep, aquesta haurà d'anar si talla cap a la cantonada, d'acord? Sí, si no teniu ningú, busqueu la jugadora que tingueu més a prop i empenyeu a l'altra perquè salti, d'acord? Sí? No pot haver ningú sol. Sí, no marxeu, quedeu-vos al mig, vale? Aquí ho tenim! Xavi, allò de tenir els nervis a dins, com han sortit quan ha acabat el temps mort. Bueno, amb moltes ganes, s'ho veuen a venir que estan molt a prop de la victòria i bueno, aquests 22 segons apretaran perquè així sigui. Jugada preparada, veurem, per intentar un llançament ràpid i des de fora. Cerqueda que pot tocar la pilota, movent-la. Se la juga de 3, no anota, rebot des de Verden i acaba anotant. El bàsquet de Bender es posa 4, queden encara 11 segons. Pressió tota la pista, Cerqueda la dona per intentar superar el mig del camp, ho fa la Yoyi Pérez i s'acabarà el partit, serà campió l'Universitat de Lleida, nou campió de Catalunya, cap al Campionat d'Espanya. Sorpresa, tenint en compte que el conjunt lleidatà perdia de 15 ja a la segona meitat. Xavi Pardina, si expliquem què ha passat, és que hi ha hagut fe. Sí, han cregut en tot moment, també la defensa que han proposat de la U3-1 des de a partir de la mitja part els ha donat molt èxit i bueno, sobretot han anat creient, semblava que en algun moment estaven molt a prop però no s'acaben de ficar per davant i des que s'han ficat per davant ja no han deixat escapar. Evidentment, la final, Janina Peiró, les 4 faltes, les dues que ha fet ràpidament al primer temps
que l'han portat a la banqueta, i les dues que ha fet també en el segon temps, més la cinquena, ha condicionat. Han condicionat molt, no només a l'equip, sinó a ella també, perquè després quan sortia moralment estava més pendent de les faltes i de protestar que no de jugar, quan és una jugadora de molta qualitat. I bueno, vulguis que no, això ha afectat bastant a l'equip. Toni, la imatge és boníssima, les lesionades al terra. Les campiones saltant i ballant al voltant de les 3 lesionades. Les finals seran sempre nostres cantant. Fantàstic. Aplaudint a l'afició que les estan mirant des de casa. Les jugadores de la Universitat de Lleida, campiones d'aquest campionat de Catalunya universitari. Per cert, quin gran arbitratge ha fet Jordi Domingo i Sandra Sánchez. L'arbitratge que al final està clar que no estava content el tècnic de la Universitat de Girona, però la situació és que guanyaven de 15 i segurament ha perdut el partit elles. Sí, totalment. No ha sigut per res pel tema de l'arbitratge, però vulguis que no, sempre la impotència t'acaba fent protestar els àrbits, però a vegades t'has de mirar tu també una miqueta quins han sigut els fallos que t'han portat a treure aquest avantatge de 15 punts. Les referents del Girona, Janina Peiró, que pel tema de faltes no ha pogut entrar. El que està clar és que Maria Saquet ha estat la jugadora que ha marcat en els moments importants. Tenim ja la jugadora lesionada, Toni. Xavi, així és amb les campiones d'aquesta final de bàsquet femení. Mireu com canten, com celebren aquest títol. I tenim una de les jugadores referents a l'equip i a més lesionada. Com estàs d'entrada? Bueno, no massa més, la veritat. Però bueno, amb la victòria passa tot. La Neus Canet, quina ha estat la clau d'aquesta final? Recordem que un Girona que ha estat gairebé per davant en el marcador durant tot el partit. Sí. Jo crec que amb la zona les hem estancat i la lluita de totes les jugadores que hem anat a per totes. Volant pel cel d'aquest pavelló de Cornellà. Això crec que va fantàstic pel turmell, eh? Superbé, estarà supercontent el meu entrenador, La millor medicina. Felicitats, entrenadora. Moltes gràcies. Quina ha estat la clau d'aquesta final? Doncs, com bé deia la Neus, penso que la zona els ha ficat amb un compromís i també les ganes i la il·lusió que tenia tot l'equip perquè realment s'ho han cregut des del principi. No ens ho esperàvem, o sigui, no ens ho esperàvem guanyar aquesta final. Moltíssimes felicitats i aquesta nit a celebrar-ho, eh? I tant, i tant, i tant. Aquesta nit toca sopar d'equip. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. La jugadora referent i també l'entrenadora de la Universitat de Lleida, la pobra acabat que no pot caminar. Res, l'ajudarem, Xavi. Veiem el Toni Castro que li estava dient amb la mirada i jo també vinc al sopar, no? Doncs sí, Toni, també et convidaran al sopar i també intentarem anar a nosaltres.